tampoco. Sí. Morfologia. Sí. Menjar. Menja que menjaràs, i com més menges, més gana tindràs. Perquè menjaràs, però t'alimentaràs. Menja que menjaràs, i com més menges, més gana tindràs, però t'alimentaràs. T'alimentaràs. Oh, sol que m'alimenta! Oh, ra! Oh, surià! Oh, oh, Apol, oh, Eli, oh, Inti, oh, bé. El sol t'alimenta. El sol t'alimenta amb la seva energia, els seus nutrits. N'hi ha milers de milions que passen ara per aquí, volellant, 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 volellant. Te travessa tu, i travessa aquest espai, i travessa el meu cervell, i travessa totes les teves neurones, tots els teus pensaments, i els meus fills te fan aquí. Va. I el sol t'envia ones electromagnètiques pel teu cervell elèctric, perquè el teu cervell té un vol. I el dia que no tinc un vol, adéu. El dia que l'electricitat del teu cervell deixi de funcionar, adéu. Bye bye, la consciència. Bye bye, bye bye, consciència, bye bye. I el sol t'alimenta amb el seu electromagnetisme. Gràcies a ell tot funciona, perquè som una dinamo. Ens hem de moure, som una dinamo. Una dinamo. El sol ens alimenta, el sol t'alimenta, i el sol alimenta la teva pell. El sol alimenta la teva melanina. La melanina és la teva pell. Tota la teva pell està plena de melanina. I la melanina què fa? La melanina el que fa és una central elèctrica. No hi ha comparació. Si tu agafessis una melanina i li donessis la força, el volum, de qualsevol salt d'aigua, de qualsevol central nuclear d'aquestes pastuferes que hi ha, tindríem energia per donar i per vendre. I això passa aquí. A la teva pell! Passa la teva pell! No passa enlloc més que aquí. Per tant, el sol l'has de rebre amb consciència. T'alimenta el teu cos i et fa creuar l'espai. Menja que menjaràs, i quan més mengis, més gana tindràs, perquè quan menges, t'alimentaràs. Oh, aigua del cel. Oh, aigua. Tu ets aigua. Tu també. I tu també. Tu també. Som aigua. El 70%.